Avui anirem fins a Pourbaix-en-Bresse per mirar aquest cartell. Es tracta d'una obra del cartellista Bernard Lachèvre. Aquest cartell del 1924 vol promoure les rutes marítimes de la companyia de navegació mixta que uneixen Pourbaix-en-Bresse al Marroc i a Algèria. Nos situa al port de Pourbaix-en-Bresse per crear una imatge forta i imposant, però tot i això presenta una incoherència gràfica. Quina és aquesta incoherència gràfica? No serà la muntanya de color vermell. Molts cartellistes faran servir aquesta colorització exagerada per significar que estem a la Costa Vermella. No serà tampoc el tren que arriba fins al moll d'embarcament, ja que era cert i molt pràctic pels viatgers. No, l'incoherència se situa a nivell del vaixell. Si el cartellista utilitza com a model una foto concreta per obtenir un resultat realista, afegeix onades de proa com si el vaixell ja estava a la seva plena velocitat de desplaçament. Unes onades blanques i ben segur vermelles. Una incoherència gràfica útil per explicar que si Pourbaix-en-Bresse proposa la travessia més curta fins al Magreb, és també la travessia més ràpida. El cartellista resumeix així, amb una sola imatge, diferents seqüències d'un viatge unint a Europa, a Àfrica, en accelerat.